Bon dia, benvinguts a l'estil directe de Quart ESO. Quart C s'ha proclamat guanyadora de les Festes de la Llum 2026, amb 179 punts, superant clarament a Quart A i Quart B. El premi serà un viatge i a fantasia al final de curs. Les festes han inclòs competicions esportives, jocs de taula, animació i teatre. Quart C ha guanyat la majoria de les proves, tot i que dubtaven del resultat del teatre, ja que tenien molt bons competidors. Quart A i Quart B han empatat en segona posició, amb 150 punts cadascun. Quart A ha sobresortit en tirs a cistella i xuts a porteria, mentre que Quart B ha obtingut millors resultats en jocs de taula i futbol. Jo crec que la que va competir millor va ser el futbol, ja que ens va anar molt bé i vam aconseguir sumar molts punts. Jo crec que va ser la del futbol perquè vam guanyar tots els partits i tots van ficar moltes ganes. A les proves esportives, Quart C ha superat el bàsquet 3x3 i el vòlei, dues de les proves amb més ambient de les Festes de la Llum. Tot i això, ha perdut a futbol, que ha guanyat Quart B després d'un partit molt intens contra Quart A. Els alumnes de Quart C han destacat que la clau de la victòria ha estat en treballar en equip i no rendir-se en cap activitat. Després d'anunciar els resultats finals, la classe guanyadora, Quart C, va celebrar la victòria amb molta eufòria i alegria. Els professors han felicitat els alumnes per al seu comportament i el seu esforç durant totes les festes. Sense dubte, han estat unes festes de la llum molt intenses. Des de la corresponsalia de Quart ESO han informat Eric Sánchez, Xavier Tallà i Mateo Lara.